mort. Ningú no entenia per què en aquell moment, per què en aquell precís instant havia decidit manllevar-se la vida. Ho tenia tot. Després de molts anys de lluita, després de moltes carreres, súpliques, visites, correus, concursos, després de milions de passes endavant i endarrere, havia aconseguit arribar al seu destí. I ara, que ja hi era, ara que podia mirar el món des d'aquella muntanyeta que li havia proporcionat la seva fam inesperada, s'havia matat. Tot el que havia desitjat estava a la seva mà. Un llibre publicat, una molt bona crítica i sense ser un best-seller, el reconeixement de les llibreries, que era el que a ell més li interessava. Per què s'havia matat? Carvalho. El detectiu del moment va voler descobrir quina havia estat la motivació d'aquell suïcidi. El va conèixer en una assignatura de llibres i l'havia captivat. En la seva investigació, el detectiu de Mètode 3 va trobar l'ordinador obert i un document amb el següent text. He aconseguit l'èxit. Per sort, cauré de la vanitat del meu precipici intentant escriure una altra novel·la. Si moro avui, quedaré per sempre intacte en el record.